Hola, nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força, força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta, perquè jo no sé si ho estic. I per què ho dic tot això? Doncs bé, perquè tenia moltíssimes ganes de provar a fer un pastís que sempre m'ha cridat molt l'atenció i que em sembla espectacular. Avui volia provar a fer un croquembouche. Croquembouche, en francès, vol dir que cruix a la boca. Aquest és un gran pastís. Bé, més bé és una escultura feta de profiteroles farcits de crema i coberts amb sucre caramelitzat, d'aquí el seu nom, i se sol servir a les noces, batejos i comunions. Ja era usat com a pastís de celebració de noces de la noblesa des de principis del segle XVIII, on la gent portava panets farcits de crema per fer una torre amb ells. El seu inventor fou Antonin Carême, espero pronunciar-ho bé, si no ja m'ho direu, que va ser un gastrònom i xef francès considerat un dels pioners de l'alta cuina francesa. Bé, doncs dit tot això, anem a veure què passa, anem a veure si en surt. Comencem. Doncs comencem. Aquí tinc preparades les lioneses, que ja les he fet prèviament. Jo us posaré l'enllaç per veure com es fan. I aquí tinc preparada la crema pastissera, que també us posaré un enllaç per veure com es prepara. I ara simplement el que farem serà farcir les lioneses. Així que amb la mateixa mànega faré un foradet aquí i farciré. Mireu, una. I anem fent així amb totes. Les vaig reservant en aquesta safata. I un cop ja les tinguem farcides, mireu, per aquí està sortint, així que estan farcidetes. Les reservarem de moment a la nevera. Continuem. Posem una paella al foc, encenem, foc mig, més o menys, i tirarem el sucre, perquè se'ns ha de fondre. El deixarem aquí, que es vagi fonent de tant en tant, el sacsejarem una miqueta, per ajudar a fondre's. Ho anem movent una miqueta perquè es vagi fonent el sucre. I mireu, el sucre ja s'ha fos i el tenim preparat. Bé, doncs aquí tinc les lioneses, les deixarem aquí de moment. Aquí he preparat un plat d'aquests de cartró per posar-ho, que quedi bonic. I aquí posarem el sucre fos. Bé, comencem. A veure, la història és que hem de fer una torre. Aleshores, jo vull posar les lioneses. Més o menys una coseta així. No la vull fer molt alta, perquè tampoc tinc prou lioneses, potser per fer-la massa alta. La història és que les hem d'enganxar. Llavors agafem, mullem amb el caramel i l'enganxem amb la del costat. Anem enganxant-les. Aneu amb molt de compte amb el sucre perquè són les pitjors cremades. I aquesta la mullaré per les dues bandes.
aquí i per aquí. Ja tenim la primera. Ara seguim. La història és que la vull fer més petitona. Ja ho tenim. Jo li posaré una miqueta de decoració. He estat fent aquestes floretes de fondant i li enganxaré. I mireu com ha quedat el croquembol. Li he posat les rosetes aquestes, així un toc Sant Jordi, però encara no hem acabat. Anem a donar-li un toc a Misomal. I anem amb l'isomalt. Posem un cassó al foc, encenem el foc i fiquem l'isomalt. Mireu, l'isomalt aquest el podeu trobar a botigues de reposteria o inclús fins i tot, si voleu, el podeu comprar per Amazon. Jo l'he comprat per Amazon en aquest cas. La decoració del croquembouche la podeu fer amb caramel, amb sucre caramelitzat. El que passa que jo tenia ganes de provar amb l'isomalt perquè és molt més manipulable per fer decoracions per pastissos. Podeu fer figuretes, podeu fer esferes, fils, el que vulgueu. I bé, anem a provar. És la meva primera vegada amb isomalt. Així que de moment el deixem al foc i deixarem que es desfaci. Mireu, ja s'està desfent. I hem d'esperar que estigui totalment líquid i molt calent per afegir-li el colorant que li vull afegir. Podríem fer-ho sense color, però em ve de gust. Bé, i això ja està líquid, així que anem a afegir-li el colorant. Al tanto que pot ser que esquitxi. Aconseguirem un color rosat, però transparent, no opac. Veieu? Es veu aquí. I ara que ja s'ha fos i ja està tenyit, el retirarem del foc, perquè per fer els fils necessitem que estigui una miqueta més fred, és a dir, una mica més espès. I mireu, ara sí que ja està més espès, anem a provar a fer la decoració. Agafem el nostre croquembouche, ho farem una forquilla i començarem fer filets per tot arreu. Bé, i finalment aquest és el nostre croquembouche, mini croquembouche, petitó, podeu fer-ho tan gran com vulgueu. I bé, repte superat, hem aconseguit fer un croquembouche, així que bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la del nostre croquembouche, que vol dir, no us ho he dit abans, vol dir cruix a la boca. Així que espero que us hagi agradat, espero que proveu a fer-ho, que m'ho expliqueu, que us surti molt, molt bo. Ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. També us deixaré la meva adreça d'Instagram. I bé, dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!